Creiem que el castell de Sant Ferran no està gens aprofitat, ja que pertany als militars, o sigui, el tenen els militars, no deixen que la ciutat en faci un ús. Ens trobem amb casos com el circ, que el primer any es va realitzar allà, va anar bastant bé i el següent any ja posem problemes i ja no podem utilitzar-lo. L'Associació d'Amics del Castell de Sant Ferran està fent una gran feina perquè està utilitzant el castell de veritat com a seu per usos civils, amb inauguracions d'exposicions, amb presentacions, amb moltes activitats, que això és l'altra part important. No només sempre hem de mirar a veure l'administració què hi pot fer, com el que està fent una associació que està fent molt perquè la gent també pugi més al castell, perquè vulguis o no, nosaltres sí volem que vingui gent de fora, però nosaltres també ens l'hem de creure, el castell, i hem d'anar-hi més i l'hem d'utilitzar més. I l'Associació d'Amics del Castell el que està fent molt és precisament això, i que la gent s'acostumi més a anar a actes i anar a coses al castell. I crec que és important fer les dues coses, visites i turisme, i nosaltres, que també ens el creiem i l'utilitzem més. No està ben aprofitat, vull dir, hi ha associacions que es dediquen a fer-hi activitats, s'hi fan exposicions, s'hi fa la Fira Agrícola, s'hi ha fet el Castell del Circ, s'hi ha fet multitud d'activitats, però són dies puntuals només, i això fa que els 300.000 i escaig metres quadrats que té la superfície del Castell de Sant Ferran estan absolutament desaprofitats. El Castell de Sant Ferran mitjanament està ben aprofitat per una part, no a la totalitat, ja que sí que és veritat que s'hi han anat fent coses, i alguna exposició i alguna fira que ha fet l'Ajuntament i alguna cosa que també ha fet el Consell Comarcal, però cal destacar que el castell no està aprofitat al 100% i siguent un utensili tan gran amb l'espai que té, no creiem que estigui aprofitat. La ciutat podria utilitzar el castell per fer-hi activitats tipus això, el circ que hem parlat abans, o fer-hi fires, em sembla que s'hi fan visites guiades, però treure'n més profit turístic. En fi, és un equipament molt gran, molt maco, interessant, i se'n podria treure molt més de profit que no s'està traient. Potenciar molt més el que tenim, que crec que ni arribem a pensar amb el que tenim i amb el que es pot arribar a potenciar, i primer seria començar per aquí, perquè evidentment per pensar, per imaginar, per proposar, sempre s'hi és a temps, però també s'ha de ser conscient, primer de tot, de les limitacions que tenim quant a les mans lligades. Dins del Consorci l'Ajuntament té molt poc pes, i primer de tot és aconseguir més pes dins del Consorci, i a partir d'aquí pots començar a fer moltes més coses. Però, evidentment, els militars s'agafen el que els pertany legalment, i el que s'ha de fer és anar-ho combinant i anar-ho fent a poc. Hi ha moltíssimes propostes, però s'ha de ser realista, primer en la situació en la que estem i després en el pes que tenim dins del Consorci. I ara se m'ha una pregunta perquè hi ha gent... El que sí que hauríem de fer és intentar arribar a un pacte amb el Consorci per intentar aprofitar molt més bé tot el que són les instal·lacions del Castell de Sant Ferran. No ho tenim molt clar, és un tema que sempre hem apostat per un castell, per un museu per la pau, no un castell militaritzat. Volem un castell desmilitaritzat al 100%, no volem tindre res a veure amb aquest aspecte del museu. I nosaltres apostaríem per això, per fer un castell, per fer xerrades, tallers, exposicions, aprofitar com fa a vegades l'Ajuntament, que també havia ficat el circ allà. Nosaltres el busquem sempre per aquestes coses. Però que quedi clar que el castell sempre és per al poble i no per usos militars o per usos X que no convenen al poble de Figueres. Es pot començar per un centre d'interpretació, per millorar, per promocionar-lo, per ensenyar el que tenim, perquè és una joia i falta això. I un centre d'interpretació seria un punt de partida per introduir des d'aquí el castell.